Benvinguts a una nova càpsula d'aquest programa Mentre Mentres. Avui ens fa especial il·lusió parlar dels sofriments del príncep Echternach, que és de Ladislav Klima, i per això ens acompanya la Judit Romeu. Què tal? Benvinguda, Judit. Benvinguda a Bon Mentre dia, Mentres. moltes gràcies. Avui parlem d'aquesta novetat editorial que ens presenta l'Edicions 1984, que també és un premi de traducció Vidal Alcover de la ciutat de Tarragona, que és en aquest cas del 2017. Volia començar l'entrevista llegint un petit fragment que els lectors trobaran gairebé avançat al llibre i m'ha fet especial il·lusió perquè m'ha agradat molt i perquè sintetitza una mica el que avui també anirem o que parlarem en tot cas, no? Diu així: sobre què hauria d'escriure? El que més m'agradaria seria escriure sobre aquell de morro negre que no temia la diablesa. Per això no seria del tot digne del futur emperador alemany. Que potser us penseu que sóc boig? So, m'escapoliré de la follia com un ratolí d'un parell de pantalons. Ja ho veureu. Aquest m'escapoliré de la follia fa gràcia perquè realment és gran part l'element central o com a mínim un dels temes principals del llibre, no? Aquesta follia d'aquest personatge principal. Què en penses tu, Judit? Com ho veus tu també? A veure, és un personatge molt excèntric, un personatge molt immadur, també molt infantil, no? Que en un moment donat es troba en una situació vital, doncs, que capgira tota la seva vida, que el trastoca, per dir-ho d'alguna manera, i aleshores es mou durant molt de temps en la franja aquesta, en la línia aquesta estreta entre la sensatesa, la racionalitat i la follia. Més aviat decanta cap a la follia en la major part del temps, no? I aleshores ell lluita contra això, perquè ell n'és conscient que s'està movent en aquest terreny, no? I aleshores lluita contra això i per això busca solució en una bruixa, en un metge, etc, etc, no? I per això, quan diu m'escapoliré de la follia, es refereix una mica a això, doncs segur que em guariré, que m'ajudaran i que aleshores ja no tindré aquestes visions, que són les visions de la seva dona, en principi morta, però que ell se la va trobant constantment, i que és el que ell creu que són els símptomes de la seva follia, no? I aleshores una mica està tota l'estona en la situació, en la tessitura aquesta de voler superar la follia i dir, no és que la vegi, no és que vegi una morta que se m'apareix, sinó que és el meu cap, jo no estic bé i és una cosa passatgera i em guariré, no? Una mica és el leitmotiv del llibre en gran part, no? I d'alguna manera això ens porta a parlar del personatge que ara parlàvem, no? Que és la Helga, que és aquesta dona que coneix a l'inici en un ball, crec que és una espècie de ball, i que després, no, comencem a conèixer en profunditat. La gran jugada d'aquest llibre, principalment, penses també que és el punt de vista del qual ens fa entrar en aquesta història, que és el d'aquest personatge que desvaria, no? Que arriba fins a cert punt a aquesta bogeria. És aquest joc, no? De veure a través dels ulls del personatge aquesta situació, no? Fantasmal, fantasmagòrica en alguns moments. Sí, clar, la Helga és un personatge fonamental, no? Perquè és aquest contrapunt de persona maquiavèlica, racional, que sap el que vol, autoritària, no? Que ridiculitza el marit. I clar, és molt important, no? Per mantenir aquest equilibri entre una persona immadura, boja, etcètera, etcètera, doncs que va una mica doncs a remolc del que es va trobant, i aquesta persona que sap perfectament el que vol, que ho té tot calculat, que és freda, que és cruel, i que una mica costa d'entendre aquesta unió, no? Perquè fins i tot ell mateix diu, és que no és ni bonica, ni és amable, ni és res de res, però hi ha aquesta mena d'atracció electritzant entre ells, no? I és una mica per posar aquest contrapunt també doncs això, doncs aquest altre aspecte
de caràcter diabòlic, per això li diu la diablessa, no? I també crec que té un paper molt important, que és el de personificar tot l'aspecte o el factor que vol incloure Klima en l'obra, que és el factor aquest fantasmagòric, del somni, que no se sap si és somni o realitat, de les visions i tot això, no? En aquest sentit, clar, és fonamental. Sí, sí. I com tot això també s'ha portat a un tipus de literatura que serveix com a crítica d'altres, no? I com veus, com ja només amb el títol està jugant amb el Werther de Goethe, veus al mig com, no? Fa referència a les pesades i extenses novel·les de Dostoyevsky, a un moment que surt també el Zaratustra de Nietzsche, o sigui, com que realment, no? A vegades aquest joc també li permet com a espècie de crítica literària i d'empoderament, no? D'un personatge que va col·locant tot el rato la seva opinió sobre les literatures o sobre els llibres que està llegint o que hi ha també en un debat literari en el context en què s'escriu l'obra. Exacte, sí, sí. I no només el títol, fa un paral·lelisme amb el Werther de Goethe, sinó l'estructura fins i tot, l'estructura no és en cartes com el Werther, sinó és un diari, però també hi ha el personatge de l'editor, suposat editor, que se suposa que ha trobat aquell manuscrit que apareix al principi i que apareix al final. Hi ha diferents paral·lelismes, i això evidentment és volgut. El que passa és que li dona la volta, no? I ho fa servir d'una manera satírica i, evidentment, com dius tu, doncs, ho fa servir de manera satírica per ridiculitzar, per criticar, com dius tu, obres com, per exemple, Dostoyevsky o alguns filòsofs de l'època i, sobretot, també molt la societat, l'aristocràcia, no? Fa una... ridiculitza fins i tot l'emperador alemany, no? Que el deixa... bueno, ja ho saps, no? Com un personatge histriònic, excèntric, immadur, homosexual, també, no? Perquè al final s'acaben ficant al llit junts, no? Per imposició de l'emperador. Sí, tot està bastant calculat i el que és evident és que es veu i traspua molta informació sobre el moment, diguem, el moment en què Klima escriu l'obra, a principis del segle XX. Es veu moltíssim que és una persona que, tot i que porta una vida totalment, diguem, d'outsider, no? Totalment... fora de les convencions socials i del que se suposa que és la moral de l'època, està al corrent, està informat, és un autor que ha llegit molt, que sap el que es publica, que coneix la filosofia, els filòsofs, no? Lliga molt amb veu de Kant, de Schopenhauer, de Nietzsche, i això es veu en l'obra, evidentment, no? I no només a l'obra, a la vida també, perquè ell porta una vida també molt, molt, molt bohèmia, no? I molt, diguem, rebel d'alguna manera, no? Sí, sí, està clar. I entrant més en la... Ara que parlàvem del personatge, en aquest cas, que és l'escriptor, abans et plantejava, no?, fora de micròfon, que dèiem, en coneixem poquet de la literatura txeca, o gairebé el poc que coneixem és d'un personatge que, tot i ser txec, per dir-ho d'aquesta manera, escriu en alemany i és Franz Kafka i el coneixem per altres coses, no? És un debat que, per cert, també tenim aquí a Catalunya, no? Que és literatura catalana, si és escrit en català o no, però en aquest cas és bastant clar, no? I doncs jo et preguntaria també què coneixem o què ens ha arribat i quines són les dificultats, en aquest cas, com hauríem de col·locar també aquest Ladislav Klima en tot això que no coneixem i que no ens ha arribat gaire, que és la literatura txeca. Sí. Mira, ell, precisament aquest autor, és molt poc conegut una mica també per culpa seva, perquè ell va portar una vida molt, molt poc convencional. Ell bevia molt, com hem dit, d'aquesta filosofia de Nietzsche, no? que està en contra de les convencions socials, que està en contra de la falsedat del món de l'aristocràcia, viu apartat de la societat, de vegades es passeja despullat per jardí,
No treballa perquè considera, com Nietzsche, que el treball és una esclavitud i, per tant, ell viu del que li donen els seus amics o del que troba, no sé, del que troba al seu jardí o al bosc, no? I ell publica una primera obra amb bastantes penes i penes, diguem, esforços, no? Li costa bastant que li publiquin una primera obra que passa bastant desapercebuda. I això li provoca una gran decepció, d'acord? Perquè ell esperava, doncs, que el món el descobrís i que a partir d'aquí ja, doncs, la seva carrera literària i filosòfica, no? Perquè sempre ell també es considera un filòsof, i és, de fet, és considerat, un filòsof, pensa que a partir d'aquí, doncs, ja arrencarà. I no passa això. I aleshores, en un moment de la seva vida, cap a finals de la seva vida, mor cap als 49 anys, al final de la seva vida, tot allò que no ha aconseguit, o pràcticament tot allò que no ha aconseguit publicar, que és molt, ho decideix cremar i ho crema. I aleshores, perdona, se salven poquetes coses que són les que després, apòstumament, algun amic seu decideix fer publicar. Però la major part de la seva obra no la coneixem, perquè va desaparèixer. Després, què va passar? Va arribar... Ell va morir el 1928. Va passar bastant de temps sense, com et dic, que no hi hagués massa ressò de la seva obra. Comença el 1948, comença el comunisme, no? Puja el Partit Comunista, diguem, el Front Nacional a guanyar les eleccions i arran d'això passa la Txecoslovàquia, diguem, a formar part del satèl·lit dels països que estan sota, diguem, el poder o la influència de la Unió Soviètica. I aquí ja passa desapercebut, precisament perquè ell és... contracorrent, contra convencions, contra normes, antidogmàtic, etc. No? I el comunisme l'ignora, fins i tot l'arriba a prohibir en alguna època, fins que a finals de com deia, del comunisme, cap als anys 70, un grup de música el descobreix, publica un disc amb cançons inspirades en l'obra de Ladislav Klima. I a partir d'aquí ja, i sobretot després de la caiguda del comunisme l'any 1993, sí que es redescobreix i tot el que s'ha mantingut de la seva obra es torna a publicar o es publica de nou. Val? Per tant, és un autor que ho ha tingut bastant difícil i en part és culpa seva. No? I sí, evidentment hi ha altres autors, no només Kafka, sinó altres autors que aquests sí que han arribat aquí, com per exemple, evidentment, Kundera, però això ja és molt posterior, no? Però després hi ha Karel Čapek, que sí que té algunes quantes cosetes traduïdes al català, poques, però hi ha alguna cosa. Hrabal, també, Bohumil Hrabal, també té alguna cosa, però ja és més nova, no? Sí, però efectivament, de Ladislav Klima hi ha molt poca cosa. Bueno, català pràcticament no hi ha res i no es coneix. Però fins i tot et diria que allà la República Txeca tampoc és un dels autors. És conegut. El nom, evidentment, es coneix i és conegut i es treballa fins i tot a les escoles, no? Però és considerat un autor complicat. No és senzill de llegir, no és per tots els públics, no és per al públic general, no? Aleshores, això encara fa que sigui menys, diguem, un best-seller, no? I en general de la literatura txeca, efectivament, com dius, doncs, hi ha hagut poca difusió a l'exterior. Ara, evidentment, després de la caiguda del comunisme, molt més. Però sí, ha arribat poca cosa. Ha arribat poca cosa. També s'ha de dir que és una literatura que, excepte, evidentment, alguns autors que havien escrit en alemany i que sí que havia arribat molt més, no només Kafka, sinó d'altres, però que aquests sí que realment han tingut una repercussió fora. És una literatura que, per la història del país i per la tradició del país,
no m'agrada dir-ho així, però és com, per dir-ho almenys, una literatura petita, en el sentit que no hi ha les grans obres universals, grans novel·les èpiques, com tenen altres, altres literatures eslaves, per exemple, no? En el cas de la literatura txeca no hi és això, però té una explicació històrica, que és que Bohèmia ha estat, al llarg de molts segles, fins a principis del segle XX, després de la, Primera Guerra Mundial, ha estat sota els auspicis o el poder d'alguna altra potència, no? De l'imperi germànic, de la monarquia austro-hongaresa, i després ja, diguem, una mica més endavant, també de la Unió Soviètica, no? Llavors, li ha costat molt desenvolupar-se. I té una història poc èpica, aleshores no dona molt peu a fer doncs, segons quina literatura, no? Clar, jo et volia preguntar per això, perquè feia poc, crec que vaig escoltar en una xerrada, ara no recordo exactament qui, però que ara en totes aquestes publicacions de tots aquests russos que ara de sobte, no? En aquest cas hi ha un Dostoyevski que per l'aniversari s'està republicant moltíssim i traduït moltíssim, i doncs va posar molt l'accent, i això em va sobtar i volia també posar-ho, no? A preguntar, de dir com l'esquema comunista fins a cert punt va tenir o va permetre coses que un sistema occidental, com el que van ser les potències aliades o altres sistemes, no van o promocionar o tenir en cap, que era una cultura i una cultura a vegades al servei del, digue-li, de la població, el que sigui, no? I tu ara deies, no? En el cas de ser un outsider, com això el va totalment desarrelar. Però tu creus que ha passat generalment amb els estudis eslaus o amb la literatura eslava? Perquè això és un pastís molt gran, eh? Però en aquest sentit, aquesta idea, tu també la penses? Creus que hi ha hagut estructures que han permès això aquí, l'estudi i la literatura per davant, per exemple, comparaven, no? El nazisme a Alemanya o altres, un feixisme aquí a Espanya o a Itàlia? Això que deien en aquesta conferència, creus que es pot llegir així o té el seu joc? Perdona, hi ha hagut un moment que m'he posat els auriculars i t'he perdut un moment una petita part de la pregunta perquè tinc aquí sota de la finestra un pati d'escola i ara els nens estan al pati. M'he posat els auriculars. No sé si responc a la teva pregunta, però si no em tornes a repreguntar, no passa res. A veure, el comunisme en un aspecte va fer una feina molt bona de fomentar la cultura en general, d'acord? La cultura, la música, la literatura, tot. Però també és veritat que d'una manera molt guiada i molt condicionada, d'acord? Perquè hi havia una censura molt important. I aleshores, per exemple, en el cas de Txecoslovàquia, es publicaven els autors que eren afins al règim, els que no eren afins al règim o que eren dissidents. Hi ha molts autors que durant el comunisme no es van poder publicar, molts. El mateix Ivan Klima, no? Molts. Llavors, en aquest sentit, d'una banda fomenta tot el tema de la lectura, de la música, tu compares la societat i realment te n'adones que allà la cultura està molt més valorada o al llarg de la història almenys ha estat molt més valorada i que el nivell cultural de la població general és més alt que aquí, indubtablement. D'acord? Que la gent llegeix molt més que aquí, seguríssim. Que la gent toca instruments molt més que aquí, que és molt més habitual, això segur. I jo crec que en part això és gràcies al comunisme. Però d'altra banda, l'aspecte negatiu és que era una cultura molt guiada també i molt, com ho diria, doncs, ara no surt, molt acotada. Sí, es limitava doncs, a tots aquells autors, tots aquells compositors, etc, que eren afins al règim. I jo crec que això ha estat general a tots els països excomunistes, crec. A Txecoslovàquia, ja. Segur. A la ex-Txecoslovàquia, segur. Ara, ja per anar concloent l'entrevista, ja portem uns minuts parlant d'aquests sofriments del Pinsa Pesternok que has publicat o que s'ha publicat a Edicions 1984 i com deia que va guanyar el Premi de Traducció Vidal Alcubé. Clar,
també volia acabar l'entrevista també plantejant les dificultats de traducció d'aquest text. Ara estem en un moment també en què valoritzar la tasca del corrector, la tasca del traductor, de tot allò que fins ara ja costava posar en valor, hi ha tota una tasca al darrere de que ens arribi un llibre escrit, o en aquest cas traduït, no? Jo volia preguntar per aquesta traïció que podria dir algú, no? En l'exercici de traduir, que també podria ser una traïció, o en aquest cas no, o és una versió o és una cosa que presentes tu, i les dificultats també, perquè una de les coses que els lectors podrien discutir o plantejar o d'entrada veure és l'ús de col·loquialismes, d'un seguit de preguntes retòriques i verborreig constant, o d'aquestes espècies d'exclamacions o que apareixen constantment, no? Això són tot decisions que has de prendre. I com ha estat aquest periple, també? Sí, a veure, tota traducció té alguna dificultat. Sempre et trobes amb alguna cosa i amb alguna cosa per la qual ningú t'ha preparat. Això també s'ha de dir, eh? Llavors, el traductor ha de prendre decisions. No hi ha una fórmula màgica. Pots seguir uns criteris, però no hi ha una fórmula màgica. Aleshores, en aquest cas, la dificultat, d'una banda, era de continguts, perquè, clar, el tema no és una història, diguem, quotidiana, de, no sé, on es parli de coses habituals, no? Hi ha molt, això que dèiem abans, de la filosofia, de conceptes filosòfics, de coses, d'idees, no? De vegades llegia una oració i deia, ostres, però això què vol dir, no? I aleshores has d'anar buscant una mica, no? I aleshores, quan saps que això ve de Nietzsche, que quan parla de que jo sóc la voluntat absoluta, què vol dir que jo sóc la voluntat absoluta? Doncs que jo veig el món i tal com veig el món, jo el creo d'aquesta manera, no? I per tant, jo sóc Déu, perquè veig el món així i per tant el món és així, no? Quan coneixes això, aleshores ja les coses et comencen a quadrar una mica més pel que fa a continguts. I això és molt important, perquè el traductor ha de saber el que està traduint. No pots inventar-te coses. Tu has de saber el que estàs dient, no? Perquè si no, de vegades, si no entens l'oració que estàs traduint o la idea i busques, per exemple, una paraula al diccionari, et surten 4 o 5 traduccions, has de saber quina és l'adequada, no? I si tu no entens la idea, no ho saps. Això d'una banda, i això ha estat relativament laboriós, perquè jo no sóc filòsofa i m'he hagut d'informar, no? Però després, pel que fa a la llengua, doncs, evidentment, també ha tingut la seva dificultat. Passa que també hem de tenir en compte el tipus de personatge que és un personatge, doncs, que, com que té aquests deliris, no? De vegades, això que comentaves tu dels crits i dels... Ell de vegades se sent que és un gos, de vegades se sent que és un ruc, de vegades és un porc, de vegades, no? I aleshores, de vegades has d'anar jugant amb això perquè s'identifiqui que aquell és el so que se suposa que ha de fer un ruc, no? O un porc, però que quedi bé, que soni natural d'alguna manera, no? I després trobar també el punt de registre que deies de més col·loquial, menys formal, no és senzill, evidentment. El que passa és que... hi ha una cosa que és un criteri que és bàsic, que és que has de ser fidel al text. Has de ser fidel al text. Es pot ser 100% fidel al text sempre? No, sempre no es pot. Hi ha vegades que has de jugar perquè hi ha per una pura raó de construcció de la llengua, d'estructura de la llengua. Tenim dues llengües, txec i català, que són completament diferents, no? Hi ha per una qüestió de, diguem, de lingüística. Moltes vegades has de fer concessions. Doncs en el registre de la llengua també has de fer concessions. I has de confiar que després vingui un bon corrector, que tingui un bon criteri, no? Per decidir si allò és acceptable o no és acceptable, no? I a mi em sembla que és fonamental que allà darrere hi hagi una persona que faci aquesta feina també, per cert. Sí. Però sí, i totes les traduccions tenen algun tipus de dificultat, i en aquest sentit, doncs, sí, ha estat bastant laboriosa. Els sofriments del príncep Sternhock, no? Hauríem de dir així, no? Crec que no... Sternhock, en alemany hauria de ser Sternhock, que vol dir, en alemany, vol dir
alt com, com els estels, no? Stern en alemany és estel i hoch és alt, alt com els estels. Cosa que encara el fa més ridícul, no? Perquè ell és petit, és infantil, és immadur i en canvi té un nom tan, tan sublim, no? Tan pompós, no? Diríem. Us recomanem la lectura d'aquest llibre i aprofito també que està aquí la Judit Romeu perquè anunciem que des de Mentre farem un sorteig d'aquest exemplar i que, per tant, us facilitarem, en aquest cas, si encara no el teniu, que pugueu entrar dins d'aquest sorteig a Instagram de Mentre i podeu aconseguir aquest exemplar, que és el 17è Premi de Traducció Vidal Alcover. Moltíssimes gràcies, Judit. Moltes gràcies per atendre a les nostres preguntes. Ja sabeu, teniu una meravella, una pompositat, com dèiem, d'aquest autor a 1984. Moltíssimes gràcies, Judit, i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres i a reveure, i felicitats per la iniciativa.